I res, ara faré una cançó que es diu, és una rumba que porto molts anys fent-la, que parla una mica doncs, de... es diu... la tenim petita, que m'ha d'ajudar a cantar-la, i parla una mica d'aquesta doncs, Espanya de polítics mediocres, aquests polítics monolingües que tenim a Espanya, no? Que sabeu que tots els presidents de la democràcia espanyola són monolingües. Dius, hòstia, el Rajoy no sap suahili. Dius, vale, és normal, no sap, no... No sap, arameu. Bueno, hòstia, però l'anglès, que és l'idioma del món, s'ha de ser molt cutre, això és torrente. És molt cutre. Un dia vaig veure un tuit que posava Mariano Rajoy departiendo alegremente con Angela Merkel en los jardines de la Moncloa i pensava, què collons li devia dir? Bayern de Múnich? Borussia Mönchengladbach? Volkswagen? Telefunken? Què li deia? Amb aquell brillo d'intel·ligència, la mirada que té el tio, allò... Però si no parla bé ni castellà, és que és trist, eh? És que t'ho juro, tio. És que jo no ho sé, tio. Jo a vegades penso, no poden ser tan burros. Per mi que és una trampa. No poden ser tan idiotes, és una trampa, és un cavall de Troia d'idiotes, això. És increïble, és increïble. Doncs aquesta cançó la vaig fer fa molts anys, la tenim petita, és una rumba, i la vaig fer perquè jo vaig créixer molt tard, vaig créixer cou, quasi bé, i estava molt, bueno, ara és segon de batxillerat, això, sí, no? I estava molt complexat perquè vaig fer el canvi molt tard. Hòstia, dutxava gimnàstica amb els nens de la classe i tots fotien ja uns mànecs, unes peluces, perquè en aquella època encara es portava pèl als llocs, no? I aquells dels 80, no? I ara es veu que... Va, anem... I hòstia, jo estava complexat, a més, jo fotia... Ara tinc una veu entre Gracita, entre Gloria Fuertes i Vidal Quadras, abans tenia una veu de Gracita Morales, filla puta, i m'escalfaven a l'institut. Llavors, què fa un nen que té complexa tita petita a l'institut? Es fa amic del Primo de Zumosol. Què fa un polític amb cara de hiena, amb el llavi dalt paralitzat, que s'endiosa, que és un verb molt de Castella, castellano endiosado, es fa amic dels xungos de la classe, del Blair i del Buig, es fa la foto a les tres sabandijes allà a les Azores. I vaig fer aquesta cançó, que es diu La tenim petita, i parla això del complex d'inferioritat de tita petita meu i de l'Aznar. I això m'ha d'ajudar a cantar-la. Mireu, quan jo digui... Va combatre un temps, ja t'ho dic, la teniu petita. Va, som-hi? És una cançó que faig sempre als concerts. A veure... Va combatre un temps... Hòstia puta, he vist Paraula de Déu, us lluem senyor més engrescats, eh? Paraula de Déu, senyor... Amunt els cors, senyor... Nostra justícia... Va... Fem un simulacre? Va combatre un temps... Posició catalana de cantar rumba. Sentiu petita... Una rumba. Ara no penseu. És? Música alegre. Va, com si no fóssim catalans. Va. Va combatre un temps... contra l'eix del mal... anant a buscar uns tupers malignes d'àntrax que eren a Iraq i han pretès orgull ministres manxecs passegen la caspa d'Espanya rància a tort i a dret. Viruvi, viruvi d'unyà, ai lo lai lo lai lo lo lai lo lai lo lo lai lo la. Cara viruvi, viruvi d'unyà. Bueno, no, ara no. Si els catalans tampoc som una cultura massa rítmica, eh? Aquests catalans que diuen ara ens hem fotut a Valls de Saló. Els veus ballar, dius, mira com ens surt el merengue i semblen dos Land Rovers maniobrant, saps? Dos col·lectors d'Uralita. I comptant, no comptis, collons, relaxa't! No, això, quan diem cara viruí, no. És quan dic, va combatre un temps, la teniu, ja es fa una senyal. Sense entendre-ho, com qui diu t'acompanya el sentiment o bon Nadal, sense entendre-ho, vale? Cara viruí, viruí d'unyà, ai lo lai lo lai lo lo lai lo lai lo lo lai lo la. Cara viruí, viruí d'unyà, ai lo lai lo lai lo lo lai lo lai lo lo lai lo la. Visc en un estat on la democràcia és sols de façana, on estaquirots poc formats i ineptes són dalt de tot, i on electes càrrecs fins d'antic règim omplen les saques
exportant ridícul de marca Espanya per tot el món. És l'abocador del turisme alcohòlic i dit xusquero. Paradís de màfies que impunes escampen com grans senyors. I s'ha fet el pinxo enyorant atàvit imperialisme. I li passa factura a l'ucronia vil d'un passat gloriós. Va! Va combatre un temps contra l'eix del mal, anant a buscar uns tupers malignes d'antrax que eren a Irak. I han pretès orgull, ministres menxets, passegen la caspa d'Espanya rància a tort i a dret. Carabinubí, bilubí d'unyà, ai lo lai lo lai lo lo lai lo lai lo lo lai lo la. Carabinubí, bilubí d'unyà, ai no nai no nai no no nai no nai no no nai no na na. Visc en un estat on la democràcia és de silicona, on un delinqüent friki borderline pot ser tertulià i ho fa productor de tintorro per mil i de migdiada. És musa d'en Torrente, l'estereotip d'home nacional. Ha estat receptiu amb la immigració més desesperada. Ha espremut supergangues d'ultramar fins a l'extenuació. I ara desinflat sense la bombolla que el sustentava, Parruqui Babau ha de fer nous traus i estreny el cinturó. Vinga! Va combatre un temps contra l'eix del mal, ara busca els tupers dolines d'altres que eren a Irak. I han pretès orgull ministres menxets, passejant la caspa d'Espanya rància a tort i a dret. Bueno, bueno, si no, una cosa rebento. Quan dic aquí, visc en un estat on la democràcia és de silicona, quan a vegades, quan la Camacho estava al Parlament i baixava aquelles escales del Parlament enfaixada dins els cuirs, apretada, que sembla que l'apretaven dos Land Rovers, ara per foto aquells pantalons, pensava, si la veu el George Lucas, la foto al barri de la Guerra de les Galàxies, eh? Tu fots la Camacho, fotents un cacaulat al barri de les Galàxies i passa un travelling a la càmera i no la veus, la Camacho, eh? Dius, hòstia, he vist una cuca aquí... O el Paquirrin, per exemple. El Paquirrin, el pilla Darwin i canvia el llibre, eh? Diu, m'he deixat una cuca, saps? Carabinubí, bilubí d'unyà, ai no nai no nai no no nai no nai no no lai no la. Carabinubí, bilubí d'unyà, ai no nai no nai no no nai no nai no no nai no na. Visc en un estat on uns aeroports sols i l'aire al deute, on un tren caríssim té una estació mig d'escapat, on un president monolingüe al món fa vergonya aliena, on s'invoquen verges des de ministeris per pal·liar xocats. Amb un ex... Ah, un moment, és que això ho tenia canviat. Amb un ex-rei xerup més intervingut que l'economia i uns pobrets banquers reclamant calés pobres desgraciats. Tots conformen l'auca d'aquest despropòsit que en diuen Espanya, entre governants de la més baixa estofa i milers d'imputats. Ué, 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 ué. Va combatre un temps contra l'eix del mal, anant a buscar uns tupers malignes d'antrax que eren a Irak. I han pretès orgull ministres menxets, passejant la caspa d'Espanya rància a tort i a dret. No us sento, va! I va combatre un temps contra l'eix del mal, anant a buscar uns tupers malignes d'antrax que eren a Irak. I han pretès orgull ministres menxets, passejant la caspa d'Espanya rància a tort i a dret.